És un fet que dins d'aquest context de crisi, moltes empreses locals han decidit obrir nous mercats. La Xina és la porta d'entrada a un mercat enorme i ple d'oportunitats com és el mercat asiàtic. Avui, al nostre dossier econòmic, parlarem de la relació entre Tarragona i la Xina, l'inici, esperem, d'una llarga amistat. Lògicament, nosaltres estem comprant molt producte a Xina, moltíssim. Primer, per aquesta sensació que tenim que el producte xinès és més barat. I és cert, el producte xinès és molt barat, cada vegada amb més qualitat, cada vegada amb unes característiques, diríem, més properes al producte europeu, però hem de tenir també en compte una cosa que és molt important, que és que al xinès li agrada molt el producte europeu, li agrada el producte de qualitat. El xinès és, per definició, consumista. Al poble xinès li agrada molt consumir i està disposat a pagar diners per lo que compra i vol un producte de qualitat. I el producte europeu ja està molt ben vist. Llavors, el dia que l'empresa europea, l'empresa tarraconina, l'empresa catalana, l'empresa espanyola se'n doni compte que hi ha un gran mercat a Xina, potser ens hi anirem amb més ganes i potser llavors canviarem una miqueta el sentit aquest de la balança. Es pot vendre molta cosa a Xina, moltíssima. I les empreses no tenen aquesta sensació. Xina no va ser un dels primers mercats als que vam entrar aquí a la casa. Van començar amb els mercats europeus i alguns mercats africans, però va arribar un moment en què la nostra posició en els mercats de casa, en els mercats d'Europa, era bastant bona i llavors, a banda dels mercats europeus, tenien que buscar zones d'expansió que estiguessin creixent i que fossin interessants per nosaltres, encara que siguem una empresa mitjana, que buscar mercats on hi hagués potencial de creixement. Llavors vam buscar els mercats del sud-est asiàtic, una mica el destí de tothom que comença en l'exportació en aquelles zones de l'Àsia llunyana, i en concret eren Singapur, Japó i Xina. Quan parlem d'exportació, a mi m'agrada més parlar del que fan les petites i mitjanes empreses. En aquest cas jo diria que de Tarragona s'estan exportant productes a Xina, però no el que es podria exportar, i en canvi estem important moltíssim. Estem important moltíssim i és més, molts dels productes que es consumeixen a Tarragona no apareixen mai a les importacions de Tarragona, però que s'importen via Madrid o via un altre país, una altra regió i acaben consumint-se a Tarragona. Jo el que aconsellaria és que l'empresa catalana, i l'espanyola en general, però la catalana en concret, sortís molt més del que està sortint ja des de fa molts anys. Actualment molta gent està començant a pensar he d'anar fora per la famosa crisi i tots els problemes derivats on han començat a aparèixer els últims 3-4 anys. Però és que realment les empreses ja fa molts anys que estan viatjant o que estan sortint fora de la frontera del que és Europa en general, perquè ja no és el mercat català o espanyol, sinó Europa global. El nostre mercat local és Europa, no és cap altre. Llavors, les empreses ho han de fer perquè, si no, sempre tenint en compte quin és el seu tamany i quines són les seves possibilitats d'evolució i de creixement. Però s'han de buscar línies noves de treball i d'apertura de noves portes. No pots quedar tancat en el mercat local. A l'hora de prendre una decisió d'anar a Xina, la decisió té diferents graus. Pot ser simplement comercialitzar un producte allà, pot ser portar el producte semiacabat i acabar-lo allà i comercialitzar-lo allà, pot ser fer-lo íntegrament allà amb inputs d'aquí, és a dir, amb productes d'aquí d'Espanya, perquè prefereixes la qualitat que hi ha aquí, o amb productes d'allà, o mig i mig. Però el principal consell és que l'empresa no s'assusti, perquè sí que ens hem trobat que la idea és que, ostres, clar, ja ho produeixen tot i com que ho produeixen tot, doncs, escolta, què puc fer jo allà? Hi ha molta cosa. És a dir, ells produeixen de tot, és veritat, però nosaltres encara tenim, jo diria que un nivell de qualitat superior a moltíssims productes. La qüestió està d'estudiar què podem portar allà i... No és tan senzill agafar les maletes i me'n vaig a Xina a provar sort.
El primer seria intentar buscar algú que pogués començar a intentar a guiar una mica de la mà en aquells mercats. Fos algun tipus d'institució com la Càmera de Comerç, a Tarragona tenim a aquest nivell, funciona força bé, o el COPCA mateix, la Generalitat, o l'Institut de Comerç Exterior espanyol. Jo crec que bàsicament el primer pas a donar és aquest, intentar a través d'organismes de tipus oficial o semiprivats, com poden ser les càmeres o com seran les càmeres, veure, estudiar, començar a estudiar el teu producte, quin mercat té allà i quins són els millors canals d'introducció.